Doncs l'any 2021, sota el lideratge de l'Ajuntament de Prats, l'equip d'atenció primària del Lluçanès, l'Agència de Salut Pública, els tècnics del Consorci, amb gent gran, i amb la participació de la població, es va fer el primer Pla Local de Salut del 2022 al 2025. Vam plantejar-nos fer l'Escola de Salut amb l'objectiu de poder, bàsicament, millorar els coneixements i les habilitats de les persones que participen en el projecte, arribar a tota la població, disminuir l'aïllament d'aquestes persones i també crear més xarxa entre ells i, sobretot, també acostar-nos com a professionals de salut a la població. Amb el tema aquestes de les xerrades sobre l'àrea bàsica de salut, coneixem el metge i l'infermera, però els altres professionals, que n'hi ha molts, no en teníem tant coneixement i això et dona també més confiança amb ells. El format de l'Escola de Salut són xerrades d'1 hora i mitja, a unes sessions mensuals de gener a juny, i el mateix professional fa la xerrada 7 vegades als diferents pobles de l'àrea bàsica de salut. Doncs aquí han fet xerrades inclús sobre la mort, sobre el dormir, fer caminades, maneres de caminar, maneres de menjar, molta informació. Bé, nosaltres el que fem són moltes activitats diverses, ja siguin des de tallers de memòries, des d'envelliment actiu, moltes activitats per a gent gran, fem també moltes caminades. Pots fer spinning, pots fer ball, fem gimnàsia i a part de que et trobes, socialitzes molt i no t'has de moure, que això en un poble tan petit com aquest és un gran què. S'agrupen entre ells, fomenten el benestar, les relacions personals, i així se senten que formen part també d'una comunitat. Degut a les caminades i les trobades, fem tot el Lluçanès, que coneixes molta gent de vista, perquè els pobles petits ens coneixem, però no hi ha aquella fraternitat que hi ha ara amb la gent. I això va molt bé. Quedar-se tancat a casa no és la solució. El treball comunitari és molt important, perquè la persona ve al centre de salut puntualment quan està malalt, però la vida de la persona va molt més enllà de quan està malalt. I veure la seva realitat fora de l'àmbit de salut, penso que és quan realment veus com està la persona, en quin entorn viu i quins condicionants fan que visqui d'aquella manera i tingui la salut que té. Per tant, sortir fora de l'àrea bàsica és bàsic. Jo tinc l'experiència del poble d'un company que va tenir un problema físic amb una cama, que va estar un any o més que no es va poder moure. I el dia que va poder venir al casal i va poder fer una activitat, doncs s'estudiava com abans. Vol dir que si et pots moure i pots relacionar, mentalment també funciona.